de color rosa et vull enamorar. Ara fes silenci perquè estem a punt de començar. La rateta presumida. Una vegada hi havia una rateta que escombrava l'escaleta de casa seva. I escombrant, sabeu què es va trobar? Un dineret. Què em faré d'aquest dineret? Si em compraré llanetes, em farà caure les dentetes. Si em compro punyalets, em farà mal els queixalets. La rateta, sense saber-ne ben bé cara què volia, se'n va anar a la millor botiga del poble. I davant de l'indret se'n va començar a trobar una cosa darrere l'altra. Primer de tot se'n va trobar un barret d'olor. No em queda gaire bé aquest barret. Els pantalons no pretendents. Em provaré un davantal. Ai, no, massa puntes. La botiguera li en va donar unes sabates verdes de xaron que no tenien massa taló i no li van agradar. Finalment va tenir una idea. Ja ho tinc! Amb aquest dineret em compraré un llaç de color rosa. Què diuen que era molt estiposa? La rateta presumida va sortir de la botiga amb el llaç a la cua. Quin llaç més bonic! La rateta se'n va anar corrents cap a casa i va sortir al balcó esperant trobar un bon padrí. I vet aquí i va passar per sota el balcó de la rateta. Va ser un gos petanet que portava un barret de color vermell. El gos, captivat per la bellesa de la rateta, li va dir: Ai, rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta que et voldries casar amb mi? Jo que sóc un gos padrí. La rateta li va preguntar: Veiem gos, quina veu fas? Uf, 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 uf. Fuig, que m'espantaries amb aquests alius tan forts. Tot seguit va anar passant un gos per davant de can la rateta. Era alt i prim i amb les orelles espantaven les mosques. El ruc, en veure la rateta amb aquelles de color rosa tan ben posat, li va dir: Ai, rateta, rateta, que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi? Jo que sóc un ruc padrí. La rateta, que encara estava espantada per com voltava el gos, li va demanar: Veiem ruc, quina veu fas? La rateta esgarrifada li va dir: Fuig, que no podria dormir tranquil·la amb aquests drams tan desagradables. La rateta era tan bonica amb aquelles de color rosa que tots els animals del poble feien cua per anar-la enamorar. I el següent que va passar per sota el balcó de la rateta va ser un bou gros i fort com un roure. El bou també ho va intentar. Ai, rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi? Jo que sóc un bou padrí. Veiem bou, quina veu fas? La rateta es va tapar les orelles tota espantada i també va engegar aquell pretendent. Fuig, que em faries tenir malsons amb aquest ull tan
foc, perquè a l'hora de fer el sopar, la rateta va demanar al gat que l'ajudés a posar-lo al foc. El gat va clavar una empenta a la rateta i se la va menjar, només se'n va Ai, rateta, tu que ets família, que voldries casar amb mi, doncs sóc un gat amb fills. Bien, gat, quina no fas? Miau, miau, miau. En sentir-lo violar, el cor de la rateta se'n va enamorar. Sí, gats formós, tu ets meravellós, no sé si que m'hi pasaré. Perquè a l'hora de fer el sopar, la rateta va demanar que l'ajudés a posar-li al foc. El gat va clavar una empenta a la rateta i